La CUP de Granollers ha fet un acte simbòlic aquest dilluns davant de l'escola Salvador Llobet. Així volen deixar clara la seva intenció de fer carrils segregats per bicicletes a tota la ciutat. El carrer Roger de Flor és per ells un dels eixos viaris on més s'ha d'implementar un carril bici aprofitant part de la calçada. La seva idea és estendre aquesta malla per tot el municipi. Una malla ciclable amb seguretat, que totes les persones que vulguin utilitzar el carril bici doncs puguin fer-ho amb una seguretat diferenciada dels cotxes. És una qüestió de treure espai als cotxes i no als vianants. Això és superimportant perquè és un dels requeriments que els fons Next Generation requereixen. La proposta passa per implementar abans de 2027 més de 20 trajectes, unificant tots els barris, nodes de transport i equipaments, a més de la connexió fins a tots els polígons industrials i tots els municipis de l'entorn. De punta a punta, cal connectar la ciutat amb un carril bici que vagi de nord a sud i d'est a oest. Només d'aquesta manera els ciutadans, la gent jove que vulgui agafar ser usuària de bicicleta, pot sentir-se segura. La CUP també proposa un pla d'aparcament de bicicletes per ús quotidià a zones residencials, amb l'habilitació de mòduls en locals o aparcaments soterranis i ajuts i desgravacions per aparcaments a empreses.